Benvingudes i benvinguts a l'Ingredient Secret, una sèrie de vídeos amb receptes d'esmorzars i berenars saludables i sostenibles, on aprendrem a cuinar i jugarem a descobrir quin és aquest ingredient secret per a l'alimentació saludable. Jo soc Marta Feliu, cuinera agroecològica. Esteu pendent en les elaboracions per a descobrir les pistes i descobrir l'ingredient secret. La recepta que anem a fer ara és paté de remolatxa en pipes de girassol. Així tenim la caixa de verdures de l'agricultor i anem a agarrar 3 remolatxes. La remolatxa és vaig a rentar-les. La remolatxa és una verdura que tenim tot l'any. En ocasions és més tendra i és més bona per a menjar en cru, però esta vegada anem a fer un paté i anem a bullir-la. Així he posat un culer d'aigua per a cobrir la verdura, per a no posar més aigua en excés, i així l'aigua que sobrarà la gastarem en la recepta, en l'elaboració. Si posem molta, se diluirà i ja no tindrà aquesta concentració del sabor de la remolatxa. A aquesta elaboració també anem a posar-li una poma, que li donarà un gustet bo i la farà encara més dolceta. És millor no posar-li sal i així que se concentre bé. La deixem bullir uns 10 minuts, això depèn de com està la remolatxa de tendra, i després la colarem i deixarem gelar. Ja tenim la remolatxa bullida i la poma i està refredant-se, i així el que he fet és reservar el caldo, perquè després necessitarem, per a fer l'emulsió del paté, algo d'aigua, doncs millor el mateix caldo. I el que he fet és torrar unes pipes, també poden fer-se en cru, i el que vaig a fer és moldre-les en este molinet. La idea és aconseguir una farina de pipes, o si se fa un poquet de pasta, doncs també anirà bé. Així, farineta. Anem a triturar la remolatxa i la poma per a quan passem a fer el paté a batre'l ja estiga trituradeta. La remolatxa, per a que faci emulsió, és millor quan fem un paté, un hummus, que estiga fresquet. Ja tenim la remolatxa picada i ara ja tenim preparadíssim el paté. Tenim la remolatxa i la poma. En aquest cas la remolatxa és una verdura que tenim tot l'any, que té sucres bons perquè són d'assimilació lenta i són molt bons per a la salut, ens ajuden a pensar, a córrer, a banda de que van acompanyats de minerals i de vitamines. Posem la farina de les pipes torrades. Es pot fer en pipa crua, però també la pipa torrada té aquest sabor tan gustoset que ens ajudarà a donar-li sabor. I unes gotetes de llima. A banda de que li doni gust, també li baixa el pH i farà que si la guardem en la nevera se conserve millor. Vaig a posar-li un puntet de sal, perquè quan hem bullit la remolatxa no li hem posat sal. Després també podrem corregir-ho. Per a començar a batre ja vaig a posar-li un poquet de caldo. Això és
Això funciona un poc per intuïció, no? Si comencem a batre i tenim dificultat per a batre, li afegirem oli, li afegirem el caldo que ha fet de la cocció. Has d'aconseguir una textura que ens agrada com a paté. Vale, doncs li afegim oli. Ara més o menys ja està batut, però necessita emulsionar, no? Fer aquesta textura de paté. Un paté ràpid, no? Bullir la remolatxa, tindre la pipa torradeta i molta i ja el tenim així. Este paté de remolatxa pot durar 2 o 3 dies en la nevera. El podem posar en un pot, en un tàper i ara tenia ganes de mostrar-vos una forma de presentació d'este paté. Anem a untar per a fer un entrepà, un sàndwich. I és una possibilitat menjar-se-lo així també, però per posar-li un puntet d'algo cruixent o donar-li un altre sabor, li anem a afegir algo cruixent. Esto ja va a gustos. A mi, per exemple, com la remolatxa queda molt dolça, el posar-li talladetes de ceba tendra m'agrada molt. Altra cosa que podríem posar, perquè no siga només el paté, unes talladetes de formatge blanc, fresquet, torrat, i així li afegim al paté un altre sabor. Si heu seguit les pistes, ara ja heu descobert que l'ingredient secret és sobirania alimentària, perquè la sobirania alimentària és bona per a les persones, per al territori i per al planeta. Gràcies, bon profit!